està molt arrelada dins Manacor, els castellers. Els atlots de Llevant viuen un moment molt especial perquè estan afrontant amb molta il·lusió una nova etapa amb en Sebastià Coll com a nou cap de colla. En Joan Francesc Barceló és a un dels seus assajos, mireu. Ens trobem al local d'assaig dels atlots de Llevant a punt de presenciar un assaig, precisament, perquè en Sebastià Grimal, que és el nou cap de colla, volen que ens expliqui nous reptes, noves il·lusions que m'imagino que comencen a agafar caliu. Sí, bé, el nou repte sempre és mantenir els castells que varen fer l'any passat i intentar afegir-ne algun de nou. Hi ha castells que fa 4 o 5 anys que no els poden fer i la nostra il·lusió és recuperar aquestes estructures en el mateix temps que mantenim les que varen fer l'any passat. I per tant, ara vos esteu preparant, no?, per començar a fer feineta. M'imagino que ha de ser una feina constant per aconseguir això que comentes. Sí, bé, com veus, la primera rutina sempre és feixar-se. La faixa és un element de seguretat que protegeix l'esquena dels castells. A més, és un element facilitador de la pujada dels més petits. Sense la faixa, la gent que puja dalt del castell ho tindria, evidentment, més difícil per pujar. I, clar, nosaltres assajam 2 dies a la setmana, dimecres i dissabte, per fer possible el que he dit abans, mantenir els castells que van fer l'any passat i, si pot ser, recuperen d'altres que fa uns quants anys que no poden fer. Sebastià, i ara que ja estàu enfaixats, ja estàu començant a carregar. Sí, clar, l'assaig sempre comença amb proves més petites. Normalment les proves més factibles i més bones de fer són les proves de pilar, que és l'estructura més simple i més senzilla, i a mesura que va arribant gent a l'assaig, ja feim estructures un poc més complicades i estructures que necessiten un poc més de gent. Això és un pilar de 3 net, que damunt la pinya se convertiria en un pilar de 4. Molt bé, em dirà, pot baixar, em dirà l'enxaneta d'aquest pilar, el darrer pis. Dius que és una estructura senzilla, però no tothom la pot fer, no? Bé, evidentment se necessita assaig. Vull dir, és una estructura senzilla en el sentit que necessita poca gent per fer-se i per assetjar. Evidentment, a nivell tècnic és una estructura complicada perquè quan només hi ha una persona per pis, l'equilibri també és molt més compromès i és molt més complicat defensar-la. Quan dic que és una estructura més senzilla perquè és més bona d'assetjar que una estructura de 2 o de 3 o de 4 que necessita molta més gent. Evidentment, tots els castells necessiten assaig i necessiten preparació. Mà esquerra, mà dreta, treball, embrassos. Molt bé, sortim. Aquesta estructura ja és més complexa. Bé, necessita més gent, perquè és una estructura de 3 persones a cada pis. Els 3 segurament és l'estructura bàsica dels castells, no? Quan li demanes a qualcú per un castell, segurament te diuen un castell d'estructura de 3. Almenys, com jo personalment penso, normalment diuen que el pare dels castells és l'estructura de 3. Evidentment, n'hi ha d'altres, hi ha els 2, 4, 5, el pilar, però el pare dels castells és l'estructura amb 3 persones a cada pis. Per tant, Sebastià, com a cap de colla, entenc que hi ha una responsabilitat també a l'hora de fer una bona cohesió de grup, no? Evidentment, sí, però aquesta responsabilitat és compartida entre el cap de colla, el president, una colla castellera hi ha un equip tècnic i una junta directiva. L'equip tècnic és el que s'encarrega de la direcció dels assajos, de la preparació tècnica de la colla, i després hi ha una junta directiva que és la que se'n cuida d'alguna manera d'organitzar activitats socials i de fer això que has dit tu, no? Mantenir el caliu dins la colla, el bon ambient dins la colla i la cohesió de la colla. És un poc feina i responsabilitat de tots. I jo crec que ara, amb il·lusió, tornem a estar en una època que aspiram a tornar a créixer i, com he dit abans, aspiram a recuperar els castells que vàrem ser capaços de fer fa una sèrie d'anys, que els 3 o 4 darrers anys no hem pogut fer per circumstàncies diverses, i crec que estem en condicions de tornar a créixer i de tornar-nos a acostar en aquells castells que vàrem fer fa 6, 7, 8, 9, 10 anys, quan fèiem castells de 7 amb una certa facilitat i fins i tot vàrem arribar a fer els 4 de 8.
i amb la candidatura d'en Sebastià Grimalt, n'Antoni Puig es va presentant i actualment és el president dels al·lots de Llevant, no? Ara veiem que estàu fent un castell també. A priori, per això tots són ben complets. No, bé, aquest seria un dels castells més senzills que poden fer. El que passa que ara, contrari del que heu vist abans, ja han posat una pinya i ja podeu fer una idea perquè pugen 4 persones la quantitat de gent que necessitem a la base. És a dir, això va exponencial. Quan en lloc d'una persona per pis en pugen 5, imagineu-vos la gent que no es té. Estem en el principi de temporada i això és com una mica un tast de lo que anirà venint quan la temporada vagi avançant, perquè normalment són molt més. Quan nosaltres dèiem no són gaires assaigs, som 50. I com veus en Sebastià com a nou, que torna a ser cap de colla ara recentment? No, més enllà de com ho vegi jo, que ho veig molt bé, la colla ho ha percebut com un aire fresc, com una nova etapa. Mos fiem molt d'en Sebastià perquè Sebastià és una persona que en sap moltíssim, ha anat molt a valls, viu els castells, n'entén molt i a més és una persona que dona molta confiança i això no només en els petits, que és crucial, sinó tota la colla la fa estar molt més tranquil·la i anar tots a una, que és el que fem aquí. Per tant, amb molta il·lusió, no? Encarant aquesta nova etapa amb molta esperança. Clar, això hem pogut fer una candidatura per gestionar i per tornar a fer castells il·lusionadora, amb gent jove i clar, això és el que ara començam. I no pot fallar mai. No pot fallar, exacte. Que arribin ben amunt, aquests castellers. Nosaltres avui ja partim i ho feim felicitant el músic anglès James Blunt perquè fa 50 anys. Sí senyor, va néixer dia 29 de febrer del 74. Era militar, però ho va deixar per dedicar-se a la música, perquè no de vegades ja